Més d'una trentena d'empreses han participat aquest dijous en una nova jornada de speed dating al Palau Firal de Sant Antoni. Entre aquestes més de 30 empreses hi havia més d'una setantena d'ofertes de feina diferents, amb gairebé 150 vacants per cobrir de diferents sectors, però principalment de restauració, hostaleria o jardineria, que són les empreses que tenen major necessitat de treballadors durant la temporada d'estiu. D'aquestes empreses n'hi ha que era la primera vegada que hi participaven, però altres que ja fa anys que busquen candidats i candidates per cobrir vacants en aquesta jornada a Calonge i Sant Antoni. Bueno, és el tercer any que participem en aquestes jornades i molt contents perquè normalment sempre hem trobat algú que acaba formant part de la nostra comunitat, de l'Olga. Nosaltres busquem cambrers de sala, cuiners, cap de sala, gent per pisos, per la neteja d'habitacions i per recepció. Dies com avui nosaltres hem anat trobant gent i que ja es repeteix, que ja formen part de... El primer any vam trobant gent que ja segueix, el segon també. Cada vegada anem consolidant més la plantilla, però bueno, tot i així ens falta gent. Són entrevistes curtes, nosaltres el que intentem és valorar una mica la seva experiència i les ganes que tenen de poder treballar amb nosaltres. Al llarg del dia s'han realitzat més de 700 entrevistes de feina ràpides, d'uns 10 minuts, i els candidats i candidates tindran resposta en menys de 48 hores. És un model molt consolidat, és un model que està demandat tant pels que estan buscant feina per aquest estiu com els empresaris que estan buscant treballadors per poder cobrir places per aquest estiu. De prop de les 300 persones que vindran avui a buscar feina, l'any passat vam estar assolint un 90% de contractació. Llavors, aquest any jo crec que estarà més o menys igual, o sigui, és un maig molt ràpid. L'empresari avui tindrà per un lloc de treball una mitja de 10 o 12 entrevistes i ràpidament, en les properes 48 hores, tindrà el lloc lligat, no? Aquestes jornades ocupacionals estan promogudes per l'Oficina Activa de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Calonge i Sant Antoni i compten amb la col·laboració del Consell Comarcal del Baix Empordà i de la Cambra de Comerç de Palamós, que hi donen suport en l'organització. Amb suport amb una organització i de posar d'acord doncs, empreses i buscar empreses que tenen vacants per tot aquest període, i alhora també col·laboració amb l'àrea de promoció econòmica, tant de l'Ajuntament com del Consell Comarcal, per posar aquesta bossa, no?, conjunta i que les empreses puguin trobar els candidats adequats. I nosaltres, un dels fets és també fer una crida, no?, que tot aquell pugui participar en una jornada com aquesta, amb tantes empreses aquí al darrere, amb tants llocs disponibles, i la gent donar una oportunitat. En definitiva, és que hi hagi ocupació. A través del Consell Comarcal es mira de posar en contacte amb les persones que necessiten trobar feina, se'ls fa un seguiment, aquí mateix hi ha els tècnics del Consell Comarcal també, que estan, diguéssim, ajudant en aquestes persones que venen, ajudar-los a fer les entrevistes, a col·locar-los als seus llocs, també ajuden a les empreses doncs, a mirar, a revisar els perfils, a quines entrevistes podrien anar, i bueno, jo ho valoro molt positivament. L'speed dating de Calonge i Sant Antoni es porta a terme des de l'any 2018 i, vist l'èxit, es preveu que es continuïn organitzant any rere any.